Els carrers al voltant del Mercat del Born estaven en calma fins que les passes i els crits dels Micalets de Catalunya van trencar el silenci. Famílies i turistes, tots encuriosits, es van acostar a la recreació de l'exèrcit català a peu de carrer. Tothom estava sorprès per les instruccions, per la indumentària, per les banderes onejant, per la situació surrealista, una situació que tenia una raó de ser. Presentar el fals documental que una estona després es projectaria al mateix Mercat del Born. El preàmbul ple de punts històrics va servir per conduir a la gent cap a dins, on els Micalets van seguir atraient les mirades i els objectius de les càmeres. El curtmetratge en estrena producció de Solanum Films ja havia tingut la seva presentació oficial a l'Esbarjo Verdi de Cardedeu, però a Barcelona l'esperava un gran escenari ple de significat. Avui hem presentat el nostre curtmetratge Vèncer o morir aquí en el Born Centre Cultural, que és un espai molt especial per moltes raons. Per exemple, aquí, el que és el carrer del Bornet, és on va tenir lloc la darrera càrrega de la cavalleria catalana intentant repel·lir l'atac dels borbònics a les muralles de Barcelona. També és un lloc d'un record molt trist, perquè quan es va construir la Ciutadella de Barcelona es va obligar a tots els veïns d'aquest barri a enderrocar ells mateixos les seves pròpies cases. De fet, aquí damunt hi havia l'esplanada que envoltava la Ciutadella. La sala Moragues va quedar plena de gom a gom per gaudir del projecte audiovisual que es va rodar a finals de 2013 a Sant Hilari, a Cardedeu. Marc Barceló i Josep Serra, dos realitzadors del fals documental, van dirigir unes paraules davant l'audiència i els soldats en peus. En motiu del tricentenari de 1714, els Micalets de Catalunya van oferir l'exhibició d'aquest últim projecte i es van lluir amb tota una explicació de les banderes, els instruments o la indumentària que envolta el món dels Micalets. El regiment Joan Vila i Ferrer, com a regiment de muntanya,